bé, doncs tot seguit, continuem amb l'ordre del dia. El següent punt de l'ordre del dia és el punt, ara número 4, el que era número 3 abans, proposta de resolució sobre les nevades del febrer de 2016 presentada pel grup parlamentari socialista. Per defensar la proposta de resolució té la paraula la il·lustre senyora Marta Moreta. Gràcies, president. Aquesta PR, tal com ja han pogut llegir, es presenta arrel de l'últim cap de setmana de febrer de 2016, on la Protecció Civil de la Generalitat va activar el Pla Especial d'Emergències per Nevades a Catalunya, conegut com NEUCAT. Estarem tots d'acord que el pla s'havia d'activar perquè les prediccions meteorològiques així ho deixaven entreveure. Malgrat tot, sovint es fa un excés d'alarmisme cap a la ciutadania. Les previsions s'acaben fent previsions cap a un altre indret i en alguns casos no es compleixen. Quan això passa, i va ser en aquest cas, es provoca molts perjudicis econòmics i sobretot en el sector turístic. Des del grup parlamentari socialista creiem que la Generalitat va voler prevenir-se d'una situació que a priori semblava força preocupant. Pensem que el missatge s'ha d'adaptar a les dades que es van actualitzant contínuament i d'aquesta manera es pot minimitzar de seguida veient que la situació millora o no era tan greu com es pensava. D'aquesta manera es podia haver evitat un alarmisme excessiu que després comporta un seguit de conseqüències dins del territori. En la nostra opinió, que alguns mitjans de comunicació, sobretot els de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, varen amplificar i alarmar en excés a la població entorn del temporal i de les nevades. Una previsió que va resultar ser excessiva i que va suposar quantioses pèrdues al sector de l'hostaleria de les comarques de muntanya, amb cancel·lacions de reserves fins al 60%. És per això les diferents institucions públiques i els mitjans de comunicació que han de garantir que es dona una informació proporcional i adequada per tal de garantir la seguretat de la ciutadania sense paralitzar el país. De fet, cal recordar que és habitual que a les zones de muntanya nevi a l'hivern, davant el qual les institucions i els responsables han de vetllar per garantir la mobilitat i que es prenguin les precaucions necessàries. Per tots aquests motius, el que demanem en aquesta PR és una revisió dels protocols de comunicació i de missatges que es donen a la ciutadania per activar una fase d'alerta pel Servei de Meteorologia de Catalunya, la Direcció General de Protecció Civil i la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. També demanar a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals una comunicació més proporcional i de prudència en lloc de l'alarmisme viscut en el passat mes de febrer. I donar suport als sectors afectats per l'episodi comentat i potenciar les polítiques públiques del sector turístic d'arreu del territori. Per tot això, presentem aquesta proposta de resolució. Moltes gràcies. Gràcies, diputada.